David Serra i Joan Barber són un tàndem que es fan dir Projecte Mut, una de les formacions musicals de parla catalana que ha apostat des de fa temps per difondre les seves creacions a les xarxes socials. Els seus fidels seguidors són els primers que van poder escoltar els seus treballs discogràfics abans que sortissin al mercat. Ells són d'Eivissa i han vingut a Andorra per presentar el seu segon disc. I és que, a banda del contacte directe amb el seu públic, són molt conscients que per la música en català i la música que es fa a les illes, l'entorn digital ha estat un factor clau pel seu èxit. Projecte Mut miram de ser tot el que podem, d'estar tot el que podem dins de les xarxes. Primera perquè, com dèiem, la llengua cantada en català i això hi tens que estar, però és que nosaltres a més tenim aquest d'això, tornem a repetir, però és important perquè estem en una illa. Entonces, valga la redundància, te aísla, no? Estàs un poc... Més necessitat tenim de difondre. Sí. Realment no va ser una cosa que diguéssim mira, hem d'estar a les xarxes, no, és que va ser una necessitat. La gent pot escoltar les nostres cançons, per supost, a iTunes i a Spotify, sobretot, però també els tenim penjades en el fanpage de Facebook, també estan en el MySpace, i mai ens ha donat por. De fet, crec que hem fet amb els dos discos, no? Quan vàrem treure el disc, vàrem penjar gratuïtament totes les cançons perquè la gent els pogués sentir. I ens preguntaven, però quin sentit té fer això? Si llavors no vendreu discos. Però bueno, està clar que el que mos segueixi irà d'una manera incondicional. Miram d'això, de compensar la gent que ens segueix, per xarxes sobretot, no? De que si algú ens està seguint a Twitter o ens està seguint a Facebook o mira els nostres vídeos a YouTube, per almenys agrair-los, no? I després si hi ha un feedback positiu que ells te diuen que els agrada i tal, doncs cada més millor. També serveix moltes vegades per tantejar, no? Potser te vas a tocar un puesto que no has anat mai, per exemple, hem estat ara no fa molt a Tarragona, i mitjançant les xarxes socials, gent de Tarragona que no coneixíem, hòstia, ens encanta el grup, ja teníem ganes de que venguéssim i tal. I mira, ja dius, mira, hi haurà color en aquest concert, i efectivament... Hi ha una correspondència, no? Sí, efectivament va ser molt interessant, no? Aquests dies Projecte Mut està de gira per presentar el treball que porta per nom Corda i Poal i que la setmana passada es va col·locar entre els 10 finalistes al millor disc pop-rock dels Premis Enderrock 2013 i entre els nominats al disc català de l'any de Ràdio 4. La seva música en català, però, és diferent. És una música a cavall entre el folk i el rock que porta escrita una forta càrrega literària i una gran dosi de la cultura de les Illes Balears. Projecte Mut surt de la necessitat de fer música en el nostre idioma. Nosaltres veníem, en Joan i jo veníem de fer música en castellà, en Estàtues de Salt, un grup que va estar quasi 20 anys donant guerra, i com a eivissencs que som, teníem la necessitat de fer alguna cosa ja en la nostra llengua. Vàrem començar tirant de poemes de poetes illencs de l'illa, i de Formentera també. I una cosa amb l'altra va anar lligant molt bé i també hi ha que dir que ens vàrem acompanyar d'un so marcadament acústic per donar-li, quizà, més autenticitat, perquè fos més de veres, més orgànic. Nosaltres ens ho de cantar en català, però no vivim a Catalunya, no som d'Andorra tampoc, ni som valencians. Això d'estar a unes illes a voltes és un poc estrany, perquè vius com culturalment separat un poc de lo que està passant en la teva llengua, en la cultura. I supos que aquesta minicultura o cultura pròpia que tenim les pitiuses, els eivissencs, ja és una cosa que la duim dins, no? La forma de tocar, la forma de parlar, els instruments tradicionals que també utilitzam en la nostra música, tambor pagès, flauta, castanyoles, no sé, ho duim en la sang. Té una càrrega de folk important, quasi bàsica, és fundamental el folk. Utilitzam aquest format de folk precisament per el que et deia abans de fer-ho més autèntic, més orgànic i més directe. Quizà disfressar-ho o adornar-ho amb un altre tipus de sonoritat no acabaria de lligar massa bé, per almenys és el que nosaltres pensam. Nosaltres no volem innovar, que innovin és que ho sàpiguen fer. Nosaltres ho tenim molt clar. Nosaltres el que volem és transmitir i utilitzar aquestes ferramentes. Torno a repetir que venim sobretot en una càrrega literària molt important, que són els poetes, també incluïm algun text nostre.
Els versos dels poetes eivissencs que parlen del dia a dia a les pitiusses i dels que hi viuen són els que han inspirat les lletres dels dos discos que per ara porten a l'esquena el David i el Joan. I és que una de les funcions de la seva creació és emocionar a qui els escolta i alhora redescobrir noves sonoritats, gràcies al seu format acústic i experimental, amb els instruments més tradicionals de la seva terra. Els poemes són necessaris, vull dir, en aquest món cada volta és més necessari els poetes, no? Sobretot, com moltes preguntes que em fan de què parlen els poemes, parlen una mica de tot, vull dir, des de l'amor incondicional, de l'amor no correspost, podria dir, simplement d'algú divertit, de situacions divertides i quotidianes, no? Com vida al cap i la fi, perquè la poesia és vida, no? No tenim una càrrega política, ni molt menys, ni de cap tipus, no? Ni social tampoc. Per això està en una altra gent. Poèsica és el primer treball que fem, inclou 16 cançons. Es diu poèsica perquè comprèn la paraula poesia i música, no? Poèsica. Precisament era això, i on volíem potenciar aquesta idea inicial, no? Que era, mesclar amb la música i la poesia. Llavors, amb el segon disc, el Cor d'Ipoal, hem seguit en la mateixa línia. Volíem mantenir aquesta calidesa acústica, però sí més colorista també amb el que són arranjaments de les cançons, la presentació més colorista, i desmarcar-nos en aquest sentit una mica les altres, però la línia bàsica, fundamental, és la poesia. També hi ha que dir que tenim 2 temes instrumentals a cada disc, tant a poèsica com a Cor d'Ipoal. Tenim temes cada un signats per nosaltres. I això implicava introduir instruments que tampoc havien fet servir en el primer disc de poèsica, com era l'ukelele, o era l'acordió, o era el trio de vent metall, que van fer servir un tema també del disc, o la lira, o la flauta de polièster, la flauta pagesa de polièster. Vull dir que és una cosa que van tenir bastant en compte.